I jo la veritat és que no he fet els 7 cims només per disfrutar, no? Perquè per disfrutar m'ho passo bé aquí fent duatlons i carreres i fent coses amb els amics. Ho faig sobretot per aprendre, no? I per descobrir noves dimensions, per viure riscos. A mi m'agrada molt viure riscos i situacions incertes, perquè és on aprens, on et poses tu mateix al límit de les teves capacitats, on et coneixes, on saps el que has de gestionar. I crec que és una manera, a més, molt enriquidora de viatjar. A mi no m'agrada anar, no sé, a veure la muralla xina amb un autocar, fer una foto i dormir a l'hotel. A mi m'agradaria, córrer-la o caminar-hi 3 dies, tranquil·lament, acampar al costat. Dic amb una gent perquè no hi he estat mai. És un exemple. A mi anar al desert, a fer una foto que et donin una volta 10 minuts amb camell i anar a dormir en un lloc que hi ha piscines i tot això, està molt bé. Però has estat al desert? O l'has vist? Has vist una foto, has vist una postal, que hi eres tu, de protagonista, però en canvi, corrent la Marató dels Sables, o el Dakar, o la Titan Desert en bici, estàs al desert i perds, captes la immensitat del desert, la duresa. És una manera de viure i d'interioritzar una mica més els viatges o les experiències d'allà on vas. Per tant, tots aquests reptes també són una manera, en certa forma, de viure més intensament? D'aprofitar cada moment de l'existència? Sí, suposo que... Mira, el dijous passat vaig sopar amb un company que feia molt temps que no veia dels estudis, que ara té 39 anys, i que havien coincidit en un treball, perquè jo que estava acabant la carrera i ell la començava, i vam fer molt bona relació, però no em veia des de 15 o 16 anys. I als 39 anys no ha fet res, i ara de cop, el típic, sembla la crisi dels 40 i ara vol fer... Jo crec que no és viure intensament perquè m'hagi perdut res, perquè als 20 anys ja ho feia, més o menys, en altres dimensions, però sí que sempre m'ha agradat viure al màxim, i captar el màxim d'experiències. I sobretot, a més, jo matitzaria noves, vull dir, noves. Jo tinc la sort o la mala sort, intento aprofitar i convertir-ho en una bona sort, de que no tinc un talent especial per l'esport. Jo, si fos el Nadal, em passaria tot el dia donant cops a la raqueta, però seria el Nadal i intentaria ser dels 20, 10, 5 millors del món. Però com no tinc un talent així, per què m'he de passar tot el dia donant cops a la raqueta? Quan hi ha tantes coses interessants a fer. De tastalletes, d'alpinisme, esports de motor, duatlons, bicicleta, en fi, una mica... Tot el que tingui relació amb un esport una mica extrem, de resistència, que requereixi una certa estratègia, m'encanta i m'aporta molt. I després, és això, jo ara mateix, per això dic, alpinista, jo sí, n'he fet molt, fa molt temps, i a més, concretament als Alps, i tinc ganes de fer-ne moltíssim, però d'una manera amb menys pressió, menys objectius. En canvi, em posaré objectius més ambiciosos amb alguna cosa nou, perquè alguna nou relacionat sempre amb temes d'això, de resistència, d'aventura, de descoberta de nous llocs del món, etc. Però em motiva molt més a fer projectes que no controlo del tot, perquè és on aprens, perquè si fas sempre el que ja saps fer, home, està molt bé, i dius que jo soc molt bo, però ets molt bo, ets el número 1, no. Doncs si no ets el número 1 vol dir que n'hi ha molt més bons que tu. Doncs almenys pots fer coses que realment aprens, quan no domines del tot una situació. A mi m'agrada molt treballar en situacions d'incertesa, que no saps el resultat, treballar en situacions noves, de desconeixença, i no sé, i crec que és un missatge que crec que a mi, allò que deia, ho faig per mi, però a mi també m'agradaria transmetre que a vegades estem massa dintre la nostra bombolla de seguretat, de comoditat, dels nostres amics de sempre, el nostre entorn, i em sembla que tot el que ha sortit d'aquí és una animalada. Però és que les experiències de veritat, les coses que ens aporten, que ens enriqueixen, moltes vegades està fora d'aquesta zona. I amb tot això és una manera de viure intensament i d'enriquir-me molt a través de l'experiència. Jo no sóc un gran estudiós, ni un gran lector, ni un gran d'allò, però m'agrada molt viure experiències que m'enriqueixin. I això ho aplica, això, que ve de l'esport, doncs, aquesta experiència, l'aplica en altres ordres de la seva vida, després això serveix, doncs, per exemple, en la seva activitat empresarial, serveix en altres àmbits de la vida, les lliçons que s'aprenen amb experiències fortes com aquestes? Absolutament, absolutament. Jo, de veritat que el que he après per sort o incorporat amb aquestes experiències una mica extremes, siguin les vessants de motor o siguin les vessants més d'esports naturals d'aventura, en situacions, per exemple, crítiques al món de l'empresa, moltes vegades les he aplicat o m'han donat la serenor
Per dir, ara mateix, estic amb uns lius de feina, imagina't, amb les situacions, em dedico a temes de gestió d'inversions, de projectes d'energies renovables i d'energia eficient i de medi ambient, i ara mateix amb tota la regulació del govern, la incertesa, estic amb uns lius impressionants, però clar, estàs en una reunió que t'està jugant un projecte que fa 2 anys que hi estàs treballant, de feina parlo, però penses, però si fa un mes m'estava jugant la vida a l'Everest, i vam baixar bé. Ho relativitzes. Vam baixar bé, i no va passar res, i vam gestionar, i vam ajudar-nos, i tal, i no sé què, i vam estar baix. Al final, què m'estic jugant? No passa res, centrem-nos, treballem bé, no dediquem el 80% del temps a queixar-nos, sinó un 5% i el 95% a treballar, a afrontar el problema, i de veritat que és molt útil, i de fet aquest concepte és un tema que estic treballant molt perquè és el que de veritat m'interessa, els conceptes que treus de tot això, no només la foto del cim i la foto de lo bé que tu passes i tot això, això és una altra cosa. La lliçó vital que se n'aprèn. Segur. Arribem ja al final de l'entrevista, però només una breu referència. Amb els 7 cims no s'acaba tot el seu calendari per aquest estiu, és impressionant, comença amb el Trail Aneto el 30 de juliol, l'1 d'agost, i després proves de resistència de diferents ordres, entre les que hi ha bicicleta, trekking i automobilisme. Una brevíssima pinzellada d'això que farà? Sí, l'objectiu principal meu d'aquest any és ara una cursa d'ultraresistència, una marató d'ultraresistència de 7 dies que fan a la selva de l'Amazònia, que és com la marató dels sables, per la gent que coneix d'aquí, amb autosuficiència total, no et donen res, i és a l'Amazones, que és molt complicada per l'entorn, per la duresa pròpia física, per la humitat, que està sempre moll allà, i pels bitxos, hi ha molts bitxos, i sobretot aranyes i serp, la serp és el més perillós allà. Això és el meu objectiu principal. Per això també, per casualitat, al setembre faig les 24 hores de Montmeló, de cotxe, he pogut entrar en un equip i tot això, em fa molta il·lusió, perquè amb el món del motor, encara que estic més allunyat, és que m'hi enganxo sempre que d'allò, i la setmana abans hi ha les 24 hores de ciclisme de Montjuïc, de Barcelona, i a l'haver-hi aquestes dues proves de 24 hores amb 2 caps de setmana consecutius, n'hi hem posat una altra, que em servirà d'entreno per l'Amazònia, que és la Matagalls Montserrat, però que s'ha de fer menys de 24 hores. O sigui, fem una trilogia de 24 hores que sempre té conya, no? I lo de l'Aneto és una mica per entrenar, que no sé si podré anar, perquè és a un mes vista i no estic muscularment, encara no estic prou preparat per entrenar amb la intensitat que requereix, i m'han posat en dubte si podré anar-hi o no, però no és l'objectiu principal aquest. En fi, desitgem que en tots aquests objectius tingui molta sort, molt d'èxit, i li agraïm d'haver-ho explicat aquí, d'haver explicat no solament aquesta vessant esportiva, sinó també aquesta vessant interior que suposen tots aquests reptes, totes aquestes aventures. Gràcies, Albert, per haver estat aquí avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I els espectadors els emplacem no per aquesta setmana vinent, perquè aquesta setmana vinent tindrem retransmissions de la Copa Amèrica d'hoquei en directe aquí al 9TV, sinó pel dia 30 de juny, en què farem l'últim programa de la temporada del 4 Paraules. Fins llavors, molt bona nit i adéu-siau.